L'acampada jove tornava a celebrar-se a Sant Celoni. Dijous, 13 de juliol, i a l'escenari Cultura s'hi van poder veure el trobador de Rovellons, els Zòics, i els lleidatans de Companys. El mateix dijous, però a l'escenari Independència, hi varen actuar Gertrudis, i Mesclat. No va ser capaç de vendre la dolçaina, no va pujar al vapor a les Amèriques. Allà va estar voltant durant anys, per tot seu amor, és un estranyany, que una índia de tot ardent. A l'escenari Cultura hi varen actuar Miquel Abres, Gàtaca, i els ballesans Rauxa, que van arrasar amb el seu directe més contundent. A l'escenari Independència era l'hora de Ara mateix i l'Axambusto.